Aquesta federació neix com a resposta al que el 41 Congrés Confederal va posar sobre la taula i era un drenatge dels recursos del sindicat cap a les empreses. Això suposava la fusió amb diferents federacions. Tot això ha estat un llarg camí complicat, però sobretot neix amb la premissa de donar un millor servei a l'afiliat i a l'afiliada. Com he dit abans, traspassant els recursos que al final estaven en les estructures del sindicat, acostar-los al si de l'empresa. En aquest sentit, la reorganització, la reagrupació entre FES i la SMC ha donat lloc a una federació que és la segona en número d'afiliats aquí a Catalunya, només per darrere de la FICA, en el qual el que intentem és i estem segurs que assolirem és aprofitar al màxim els recursos per poder donar un millor servei als afiliats i afiliades en particular i als treballadors i treballadores dels sectors en general. En aquest sentit, el model sectorial tindrà molt a veure i en aquest sentit el model sectorial és una eina que ha demostrat que és absolutament positiva i absolutament rentable des del punt de vista de l'acció sindical i continuarem amb ella amb totes les ganes i amb tota la il·lusió com el primer dia. Podem trobar des d'hostaleria, turisme, el transport, la banca i l'estalvi, podem trobar la seguretat i la neteja, podem trobar el sector de les comunicacions, que englobaria el que serien les comunicacions fins ara, telefònica i altres empreses d'aquest tipus, junt amb la comunicació sense S, que serien els mitjans de comunicació, periodistes, actors, lleure. Realment ens constituirem en sis sectors que engloben, com dic, al voltant de 35.000 afiliats, potser una mica més, i aquesta disparitat ha de ser positiva i el que ha de fer és alimentar, aprofitant les sinergies d'allà on funcioni per poder-les portar en temes tan importants com, per exemple, el comerç, els horaris comercials i a vegades també convivint amb problemes comuns, com són les empreses de serveis auxiliars, que malauradament doncs, és algú que sofrim de manera molt transversal també en aquests sis sectors que tindrem en l'actualitat.